Arribat el Nadal, les llums ja estan enceses, els naixements i els arbres ja estan ficats. Però un dels records més bonics de la meva infància són les estrenes. Eixe moment que anaves a casa dels teus avis, dels teus tios i recollies algun dineret. I vosaltres, encara utilitzeu aquesta paraula? Arranquem i aprenem aixina, aixana. ¿Coneixes la paraula estrenes? Sí, claro. Creus que és una tradició que encara es manté? Sí. Por lo menos en la meva família sí. De xicoteta te donaven ja estrenes? Sí. I encara li dones tu als teus nebots, als teus fills? Claro, ahora nos toca a nosotros, claro. Estrenes sí. La utilitzes molt ara per Nadal o més els teus nets? Meus nets. Meus nets, sí. Quan tenen els xiquets xicotets a ells, però ara els nets. Sabeu el que significa les estrenes de Nadal? Sí. Què significa? Que ve Nadal? Que ve Nadal o que mos donen uns dinerets? Sí. Qui vos els dona a vosaltres? A mí la yaya. La iaia? A mí el gallo y la yaya. A mí mi abuelo. Parábolas estrenes son lo que normalmente antigament se donaven, ara pareix que s'ha perdut un poquet, com una paga extra de Nadal o diners que donaven els abuelos, els pares, els fills, els nets. A tu te la donaven? O en la teva família? A mi a vegades sí, a vegades no. Ara que estem en Nadal s'escolta molt la paraula estrenes. Vosaltres la conegueu? Sí, claro. Sabeu el que significa? Pues que els abuelos normalment solen donar diners als fills o als nets, a tots. Les estrenes han sigut, quan han vingut i viscut els meus sogres, mos han donat a nosaltres i els meus fills també, sí. Estrenes, claro, jo vull cunar. La utilitzes encara? És una tradició que encara utilitzeu a la teva família? Sí, la utilitzem. De xicoteta, qui te donava a tu les estrenes? Pues el meu iaio i la meva iaia. I ara tu a qui les dones? Jo als meus nebots, la meva neboda més, als meus nebodets. Sí, clar. És una tradició que encara utilitzeu a la família? Clar, bueno, jo encara no perquè el xiquet és conino, però quan siga un poquet més major sí que li donaré estrenes. I a tu de xicoteta qui te donava les estrenes? Ai, els meus abuelos, la meva tia, els meus pares, tots. Coneixes el significat de la paraula estrenes? Sí. En dones a d'algú tu? Sí. Als nebots, a la xiqueta, a la família, en fi, a tots. I a tu de xicotet qui te les donava? A mi me la donaven els meus avis, els tios, i has començat a donar-me-la ara la meva sogra Remedio, la llimonera, que és molt bona. Tu de xicotet anaves a recollir les estrenes? Sí, clar. A casa de qui anaves? De la abuela i de la iaia. I l'expressió anar a besar les mans, l'has utilitzat? L'expressió com? Anar a besar les mans. Com? Anar a besar les mans. Perdona l'expressió? Anar a besar les mans. El anell. El anell? Yo le besaba el anillo a mi abuela. Respecte a una persona major, suposo. No No l'havia saps el que significa? Bueno, anar a besar les mans, pues suposa que és un acte religiós. No. No saps el que significa. Com, perdona? Anar a besar les mans. Anar a besar les mans. Pues tinc una, però no serà la que jo pense que és. Quina és? Pues no te la dic, que no crec que sí. I l'expressió anar a besar les mans, la coneixes? Sí, en Benaguasil encara se porta. Si no besen la mà, no n'hi ha estrena. Sí, També la utilitzes o utilitzes més estrenes? estrenes. Ja hem vist que els veïns de Llíria tenen les seues estrenes preparades i jo ja tinc les meues. Bon Nadal i bones festes!